amb elles, animals, que tenim uns orgasmes més estratosfèrics. Per què tenim aquests orgasmes, les femelles? Perquè en el moment en què es van posar de peu va passar una cosa molt important en el nostre cos. I és que mentre anàvem a quatre potes, a l'úter, que sabem, imagineu-vos que és un globus, amb una entrada, l'úter anava al globus amb aquesta, posició, dintre del cos, anava així i amb el forat així amb horitzontal. En el moment en què ens posem de peu, què fa l'úter? Així, així és com el tenim, més o menys, eh? No exactament així. Tenim l'úter amb el forat cap a l'entrada, mirant cap a, contra gravetat. Llavors, amb aquest canvi, per assegurar l'espècie humana, el cos fa tota una sèrie de canvis per assegurar un tancament hermètic d'aquest úter perquè no caigui, perquè no pots saltar i se te caiga el niño i anda, ¿vale? Per fer aquest tancament hermètic es fa tota una sèrie de perfeccionament de la sexualitat femenina. Tenim un tancament hermètic, hem de molt especialitzar, tenim que crear també un sistema d'obertura molt especialitzat. I aquest sistema d'obertura és l'orgasme. Totes i tots haureu sentit a parlar de l'oxitocina. Allò que se t'ocorre anar a l'hospital a parir i et posen oxitocina perquè el metge pugui anar a veure el partit de futbol perquè si no se va perdre, no? Oxitocina, pim pam, ràpid, vale? I per altres coses. Eh? L'oxitocina és l'hormona que segreguem quan tenim un orgasme, homes i dones, vale? I tots els sexes. L'oxitocina és, no? És la mateixa hormona, la que utilitzem per parir i la que l'utilitzem o la que segreguem quan tenim un orgasme, alguna cosa tindrà que veure. No? Amb això, hi ha hagut científics com Michel Oden, l'obstetra Michel Oden o Frederic Leboyer, que van començar a donar-li voltes. Vale? Se'n van donar compte de que la funció principal de l'orgasme femení és parir. El que equival a això, que les dones hauríem de parir amb l'orgasme més gran de la nostra vida. Jo no sé les que aquí sou mares, no sé què, si heu parit amb un orgasme molt gran o no. Però, us dic això i no us penseu en plan, a la merda, ja està, sóc una discapacitada sexual. No és que t'ho diu. Les dones de la nostra societat no parim amb uns orgasmes, la majoria de nosaltres, estratosfèrics, per tot això que us explicaré ara.